Aviam, no tinc res en contra dels animals, però tampoc Tampoc és a que la favor. libre. I sempre venen a mi, no sé per què. Bueno, neni, perquè et volen curar. Ya, tío, la isla, me quiere decir algo, The Island. Si primero te muerde un perro. A sobre ha vingut super directa, Clar, perquè és bon rotllo, tia. És un Deu tenir a gat. veure amb la regla? Come on, Steve, they're waiting for you. Oh, I don't know. Si torno a pujar, Why can't we agafo just el hang cotxet around i here tu. for a while today? Ja podem baixar. You can help me paint and we can listen to some good music. It'll be fun. That's your idea of fun. I want to be with people. Oh, come on, you'll have a good time. Hurry up and get on your shorts. Vam sortir de Titlan, d'allí de la casa de bambú de Soronar. Feia un dia espectacular, tio. Vam agafar la barqueta, vam anar fins a Panajachel. Allí vam estar dinant en un italià que tenia bon wifi, com a mínim. Vam poder trucar a la família I allà ens van venir a recollir amb un minibús, no, en un taxi, i ens van portar fins a Chichicastenango. Per la carretera de Sololà, que havíem vist que havia hagut a la zona de la cascada un derrumbe o que hi havia pedres allí. Quan vam passar pel costat realment no es veia res. I tant rotllo amb el tema que les carreteres eren un trunyo i al final les carreteres estaven prou bé. Sembla que el perill més gran el porta el conductor que et toca que no com és la carretera. Vam arribar a Chichicastenango, que és un lloc que... Hi ha un mercat d'artesania que és dels més grans de Centroamèrica i així. El mercat de Chichicastenango una mica sobrevalorat. Sap greu, El mercat és el diumenge i el dijous. És un mercat molt colorit i amb colors molt vermells i molts granates, taronges. Guapo de colors i així, els teixits, el que vulguis, però més gran el mercadillo de la zona franca, crec. Bueno, molta gent local, o sigui, quasi no vam veure turistes. I venien, doncs, això, des de molta roba, artesania de bolsets... Que no saps si està fet aquí o està fet a la Xina, saps? Però bueno, coses del món d'avui. I res, vam estar un dia passejant per allí, el Bruc en plan que tothom el volia agafar. Va estar allí amb una nena, que era com molt enrotllada, que el seu pare tenia una parada de fruita i li vam comprar allí litxis, que aquí li diuen litxes.
que era així un hotel com bastant típic, que es diu Santo Tomàs. Que és un hotel amb un pati molt guai, que sembla de cop i volta com si estàs a Toledo. Que té guacamais allà penjats, com ensinistrats. Què fa el guacamai? Que pel Bruc molt guai perquè ho està mirant i molava. Ara, el rotllo benestar animal, no et sabria dir jo si aquells lloros no baixaven, no estaven a cap gàbia, estaven allí sueltos però no baixaven. I si no baixaven és perquè devien estar escarmentats. I vam menjar prou bé, una mica una sablada però vam menjar prou bé. A Chichicastenango va coincidir amb les eleccions. Que vam veure com la gent anava a votar, com molta gent, una ciutat petiteta però amb molta vida. I després d'allí ens va recollir un minibús, que era un minibús de 15 persones. Quan vam pujar nosaltres només hi havia 2 a dins. Vam fer això, com 3 hores d'autobús. Amb un conductor boig que anava zumbant per les curves i la deixava una mica més i tralla. I ens van portar fins a Uspantan. Pantan, guai, però no hi ha res. És la ciutat de la Rigoberta Menchú. Portem molts dies dient això entre nosaltres, però no ens ha donat la gana de buscar-ho a Google, o sigui que no ho sabem segur. El Bruc crida molt l'atenció i nosaltres també, perquè som turistes i suposo que allà a Uspantan no para ningú. Va ser molt divert perquè vam conèixer una família amb 3 nens i vam estar parlant molt rato amb ells i ens preguntaven coses molt diverses com a casa teva tu et dutxes amb palancana o amb aigua calenta? Teniu bandera al vostre país? Dic, però hi ha xutxos com aquí? Ah, sí? Dic, no, tants no. Eren molt macos, eren 3 nens, el José, la Jocelyn, una bebita que tenien que es deia Isabel, però li deien Mimi, crec que tenia 3 anys, però era com molt petiteta. Hola! I jugant amb els nens, amb un tal Brian, i bueno, bastant divert. Llavors d'Uspantan ja vam vindre fins aquí, que era un trajecte de 6 hores que es va acabar convertint en 8 hores. I llavors quan vam arribar aquí ens van carregar amb una pick-up i ens van portar ja cap a l'hotel que estem aquí. Que està una mica als afores de Lanquín, però Lanquín és molt petit, que es diu Oasis. Que és un hostal molt maco, que té piscina, que el Bruc s'ho està passant superbé. També hi ha un riu. I res, i jugant aquí amb el Bruc, la veritat. I mola bastant. Clar, hem vingut aquí a Lanquín per anar a veure Semuc Champey. Ahir vam pujar a fer l'excursió. Que et venen a buscar aquí a l'hotel, et porten amb una pick-up. Una
calor que flipes, perquè clar, l'ascens és molt desnivell en poc temps i vam suar molt, sobretot el Joan, que portava el bruc a sobre. Hola! Titi! Lo guapo és que hi ha prou vegetació i hi ha sombra, perquè si no ja era com estava fregit ja de portar el bruc als 10 metres, estava suant ja com una bèstia. A més, lo guapo, no tinc roba neta, i aquí els hi vam donar la roba perquè ens la rentin i encara estem esperant. I vaig haver d'anar amb màniga llarga, i veus, empapat allí com... que no veas. I a l'arribar a dalt va molar perquè venien síndria, mango, que el bruc es va posar tot allà entre la suor i la síndria. Que la mama que ha portat... Baixar baix i ens vam banyar a la piscina, que mola molt perquè l'aigua és com molt neta, hi havia tot de peixets. El Joan se'n va anar a fer una excursió amb el guia i amb un grupet de mexicans que vam conèixer i va anar a les altres pozes. Vam acabar el dia, vam vindre aquí, vam prendre una cerveseta, bueno, jo vaig prendre una cerveseta, i... I ara ja se'ns acaben els dies aquí. Marxarem cap a dalt, cap a Flores, i per veure les ruïnes maies de Tikal. Estem pujant cap al nord i es nota que fa més calda. Estem una mica cansats del menjar, perquè portem com una setmana que no hem pogut cuinar entre la casa de bambú i aquí, i tenim ganes d'això, d'arribar a una casa que a Flores tindrem cuina per poder comprar i cuinar i menjar mongeta tendra amb patata, per veure si ens recuperem una mica de la panxa, perquè estem així com quan a casa dines molts dies fora, que és també com una mica massa pesat, no?